Soc el Javier Teixidor, porto gairebé 38 anys a la institució i soc cap de negociat de la Unitat de Gestió i Administració de Personal del Centre Corporatiu de l'ICS. Vaig entrar l'octubre del 74 amb una inspecció mèdica a Travessa de Gràcia 346 i ahir vaig estar fins l'agost del 88, que vaig venir al que dèiem Balmes Gran Via. Des d'aleshores estic al servei de personal, he anat canviant de noms, ara és la Unitat de Gestió i Administració de Personal, i des d'aleshores que manego plantilles de personal estatutari. Vaig començar en aquesta institució amb 17 anys, amb aquesta edat podia haver entrat perquè era fill orfe de funcionari. La meva mare també treballava administrativa al ambulatori Manso i molt o poc ja estava predestinat, no?, a treballar aquí. Estant a la inspecció mèdica, també veníem al Balmes Gran Via. Aleshores ens feia falta una màquina d'escriure, perquè encara es feia servir, i quan vaig venir aquí vaig preguntar a qui li havia de demanar una màquina d'escriure. Ens calia i em van dir que parlés amb el senyor Campmajor. Jo vaig pensar, Campmajor, així que és un bon qualificatiu per qui mana, no? Pensaven que era un càrrec. I no, era el senyor Campmajor, que es deia així. Vaig anar amb ell i li vaig preguntar que si tindria una màquina d'escriure per enviar a la inspecció mèdica, que ens calia. I l'home se'm queda mirant i inspecció mèdica? Dic, sí. Diu, i què és una inspecció mèdica? I vaig pensar, anem bé. Tot s'ha de dir que era l'època de la transició i dels traspassos a la Generalitat. Estava tot començant, això. Bé, treballant dins de la sanitat, un té més sensibilitat pel tema i està més informat, que ja és un tema sensible de per si, però la influència major que no és el tema, sinó les persones amb les que treballes i convius tantes i tantes hores. Això és el que més marca. Si segueixen endarrerint l'edat de jubilació, no sé si me'n recordaré d'alguna cosa. Però bàsicament, gràcies a la meva afició al dibuix, molts esdeveniments de marxes de companys, de jubilacions, de despedides, no sé, doncs les he representades amb dibuixets i caricatures. I una mica això sí que queda en el record de mi i de cadascú que ha marxat. Potser em quedaria amb això, amb el record dels records.